Bon dia al dematí, dilluns, toquen els ous, 27 de juny de 2022. Què tal, Sant Joan? Què tal la ressaca? Què tal els petardos? Què tal les mascotes? Què tal tot? Què tal aquesta primavera a l'estiu? Què tal aquests 23 graus? Jo m'he posat avui tirants per començar-me a besar, a passar una miqueta de fred, que me'n vaig 5 dies a Galícia, Viveiro, bonito pueblo costero de Lugo, Viveiro, hogar, llar de Resurrection Fest, que si no em veieu gaire per aquí els propers dies és perquè estaré intentant sobreviure a 500 concerts. Bueno, no ho sé, han acumulat tants anys el Resurrection que no l'han pogut fer, 2 anys de fet, tota la pandèmia, que hi ha 5 dies de concert, des de dimecres fins diumenge. I dilluns també arribaré tard, doncs no ho sé, demà encara gravaré vídeo, si Déu vol, però a partir d'aquí ja no em veureu el pèl, a veure, poder penjaré algun vídeo, no em veureu el pèl ja fins al dilluns o el dimarts vinent, descansareu de mi, perquè pensareu, ostres, l'Enric no està penjant vídeos. Estic a Galícia, estaré a Galícia, i m'estic començant a acostumar a passar fred perquè posava allà que les mínimes eren de 10-11 graus i les màximes de 20. El banyador no caldrà, m'agafaré la jaqueta tejana, ara fas de maleta, banyador, jaqueta tejana allà. Les fandilles d'escocès, sí, perquè abriguen. Mitjonets, també. Pastilles antiàcid, també. Ibuprofens, paracetamols, una mica de tot, una mica de drogues, però drogues de les legals, no d'aquelles de les del Locomia. He vist lo de Locomia Movistar Plus i vaya tela, Si us pensàveu, Locomia, aquell grupet, mireu aquells 3 episodis que hi ha a Movistar Plus, una meravella, Locomia, i ho menjava en català, 25% de castellà. Doncs això, que estaré al reso, barreja de grups heavies d'ara, Gojira, Bring Me The Horizon, Bullet For My Valentine, bueno, puc dir molts grups i us sonaran a res, i està bé, i també grups d'antes, Judas Priest, Deftones, amb el cantant Chino Moreno, que el guitarrista em sembla que no ve, que té por de la Covid i aquestes coses, Korn, amb Jonathan Davis. Què passa amb els grups antics? Que tu tens una idea dels grups antics, i després passa el que passa, que te'n vas a veure Bon Jovi i han de baixar les cançons 3 tons, o una octava ja, pobre, amb la veu que havia tingut, i a part de que sembla la seva àvia, i això és el que pot passar quan vas a veure un grup d'antes, que això és el que em va passar l'altre dia que vaig anar a un minigolf, que els minigolfs de les pel·lícules sempre són molt guais, batidos de fresa, ajudar la parella a tirar, tot és molt maco, fins que vas a un minigolf amb 500 persones, ja no és tan meravellós, no és tant com ho recordes. Bueno, doncs això, que em veureu poc el pèl perquè estaré al Resurrection. Deixeu-me estar, amb les meves merdes heavies. Però demà, si Déu vol, aquí estaré. Ja està, era per avisar-vos, que si no em veieu per aquí o algú que em passa de vegades, Enric, avui no has penjat el vídeo. Estaré uns dies sense. Resurrection Fest. M'he mudat ja pel Resurrection. Vale, a veure, avui, dia de les microempreses, les petites i les mitjanes empreses. Microempreses i petites empreses, suposo que la diferència és com quan baixes els pantalons i fas, bueno, o fas, bueno, això, una cosa és pequeño pene i l'altra micropene. Micropene em sembla que compta com a trastorn, que són, que no cal, que podeu mirar fotos, tampoc caldria ara que poseu mirar fotos, que tampoc sé ara perquè he començat a parlar de penes si estava parlant d'empreses, però és perquè es notés la diferència si algú deia, home, què és una microempresa i una petita empresa? Doncs la diferència és aquesta, és una sorpresa o bueno, doncs tampoc, no n'hi ha per tant. Com a autònom jo suposo que sóc una microempresa, o ja no està ni aquesta categoria, em sembla que els autònoms tenim un altre dia, que ens donen festa i no cobrem, bueno, com les vacances. També és el Dia Internacional de les Persones Sordociegues. Jo sabia el concepte sordomudes, el concepte sordociegues no el tenia clar, sabia que hi devia haver persones que no hi sentien i no hi veien, però no el tenia com a concepte. Un sordociego, que per cert, tampoc no sé si es pot dir. Si hi ha el Dia de les Persones Sordociegues és que es pot dir, però allò de, un sordociego, riure tant tampoc, que no et veuran ni et sentiran, però no fa de bon riure, no? Perquè algú li pot explicar. No fa de bon riure, i jo ho he vist i he pensat, millor que no t'hi posis. Ja vaig riure plou amb la pel·lícula No me chilles que no te veo, que ja ara faltona, el que passa que clar, Gene Wilder i Richard Pryor, amb aquelles escenes quan els hi han de fer la foto perquè van a la presó, quina meravella. Bueno, això és riures de les desgràcies alienes. Bueno, tal com estem, si no pots riure de res, si és que és igual. Bueno, és igual, no el toquem més.
I també és el Dia Mundial del microbioma, microbioma que forma part de la microbiota. La microbiota segurament us sonarà més. De tota aquesta gent que us foteu bífidus activos i no sé què, la microbiota de l'intestí, us sonarà això, aquesta merda. ¿Qué significa microbioma? La microbiota se define como la comunidad de microorganismos que ocupa un hábitat específico, que si fos biota, pues seria la humanitat. Si tots fóssim com el Torre Bruno, potser seríem microbiota. Si no et sona qui és el Torre Bruno, busca-la a Google, perquè això només ens sonarà als boomers. La resta no tindreu ni idea, que com Messi però sense jugar a futbol. Bueno, Messi ara ha sigut una mica faltón, és baixet però no tan baixet. Torre Bruno era molt baixet. Com el de Juego de Tronos, però cantant, i en italià, o argentí. Ara no sé el Torre Bruno d'on era. Tigres, tigres, leones, leones, era el Torre Bruno el que feia això? Podem confondre anant, ara mateix. Bueno, que estic molt faltón avui, ja ho veieu. Com que estaré dies sense, he acumulat. El término microbioma se refiere a la microbiota y a la función que cumple dentro de dicho entorno. Bueno, ja està, l'explicació dels dies de... És que avui m'he liat molt a explicar molt perquè no hi ha notícies importants. Què hi ha? Bueno, que ens està quedant un món que és una barreja del Cuento de la criada, de Handmaid's Tale, pels snobs que ho veieu en anglès, subtitulat amb Suomi. Estem en un món amb una barreja entre Handmaid's Tale, Black Mirror i Years and Years. I a mi m'agradaria més que tiréssim cap a un Friends meets The Big Bang Theory featuring Ted Lasso. No pinta que la cosa vagi per aquí, no pinta que vagi tant per aquí, perquè jo porto uns dies que estic molt cansat, que m'ho noto, que dic, no tinc energia, no tinc esma, però és que el meu rellotge m'està dient, collons, no puc moure ni el braç, bueno, no sé si ho veieu, que ja he pujat 52 pisos, que són les 10 i 11 del dematí, que no els he pujat, perquè seria pujar la meitat de l'Empire State i una mica més. L'altre dia em sortia que havia pujat 105 pisos. Se m'ha tornat boig el rellotge i penso jo, i si en aquesta distopia que vivim, estil Black Mirror, el meu rellotge té el control de la meva vida i em diu que he pujat aquests pisos i tot i no pujar-los em cansa com si els hagués pujat? I si estem en un episodi de la dimensió desconeguda? I si no peto fi? I no acabo de... perquè em sembla que aquesta seria més la raó, que igual un psiquiatre veu aquest vídeo y hay un psiquiatra que quiere contactar con usted, le ha enviado un mensaje directo. Que els líders del G7, que per qui no ho sabeu són els països més importants, la resta, púrria, o sigui, la resta és púrria, sí, després hi ha els BRICS, que són aquells, els del Brasil, Rússia, la Índia i altres. El G7 són els que tallen el bacallà, que ahir van sopar, que no sé si hi havia bacallà, suposo que sí, perquè seria una manera molt literal d'una metàfora, que els hi portin bacallà i que tots el tallin, amb unes tisores. I, guaita, estem aquí, amb una foto, Aquí estem tallant el bacallà, m'agradaria. Que feien, sí, que hi van celebrar un sopar de feina ahir a la cimera del Palau del Mau. El Mau, suposo que ho he escrit bé, perquè igual aquí com que se me'n va de base i potser no és el Mau i se me n'han anat les lletres. Que hi ha sopars de feina i sopars de feina, que me'ls imagino jo al grup de WhatsApp G7, amb aquella foto. És que he sortit tallat, és que no em surt tot el pèl, el britànic. És que no em surt el pèl, l'altre, el Biden, a la foto, mig adormit. Llavors hi ha el Trudeau, el de Canadà, que em sembla que també està aquí, que devia passar del BRICS cap al G7, que això és la Premier o l'altre, el Boris Johnson era el britànic, ara no em venia al cap. El Biden, el Trudeau, tot allò, el d'Alemanya, ara que també és un tio. Bueno, he vist la foto i de set hi havia una dona. Tot normal, tot normal. El grup de WhatsApp, què, quedem per sopar o què? Sí, va, deuen tenir els seus stickers, es deuen passar els seus stickers, bueno, no ho sé, que es deuen fer les seves merdes, que no sé si Joe Biden envia stickers o envia SMS, o cartes, o faxes, que tampoc el veig jo molt posat. Hi havia el Macron també, em penso, el de França, que també és rellevant. I el Sánchez no hi és, no és del G7, està a primera RFEF, o a segona divisió mundial, no ho sé on està, però no està aquí. Ni aquí ni als BRICS, està por ahí, el G50 està més o menys. Que diu un economista que la inflació podria ser elevada durant molt de temps. I afegeixo jo, o poc, o gens elevada, o una mica, o tota la vegada, o res. El nivell dels economistes a l'hora de predir el futur és, com ara vist Fuster, taja. O sigui, ni una. Ni una. Tu pots veure tu veus el Becerra o veus el Salamartín, és igual, qualsevol economista. Cuidado que no sé què. A toro pasado sí, però a toro futuro poca cosa.
no vol dir el mateix, toro passado vol dir que t'ha passat el toro, no que és un toro del passat. Bueno, ja us he d'explicar jo aquí les metàfores i les figuracions de tauromàquia. Ja us explicaré un dia com funciona això dels toros. Sí, per acabar, que per això ho poso al final, a la pàgina esquerra, allà a sota de les onomàstiques, que diu que han mort 37 migrants, però que tranquils, que no patim, que no eren ucraïnesos, que hi havia gent, ara ja s'estava esbarant, hòstia, 37... No, venien subsaharians. Per això Sánchez, quan ha felicitat els cossos policials, tant els del Marroc com els d'Espanya. Molt ben fet. Home, ens sap molt greu que mateu gent, però molt ben fet per la unitat d'Espanya, perquè Sánchez vol la unitat d'Espanya. Sánchez vol un país solidari. O sigui, Sánchez el que vol és una Espanya ucraïnesa. Sánchez, que hi hagi ucraïnesos a Espanya no li importa, però que hi hagi sudanesos a Espanya ja li fa una miqueta més de ràbia, ja li costa una mica més. Ja es mira i diu Ucraïna, capital Kiev, Sudan, ja se li fan bola les capitals d'Àfrica. Sudan, Khartoum, amb K i amb H, i amb una O per allà al mig, Khartoum, que a més se'ls va independitzar la part del sud i ara hi ha Sudan del Sud, perquè si se'ls hagués independitzat Sudan del Nord, hi hauria Sudan del Nord o poder seria Egipte, perquè per si no ho sabíeu, Sudan està sota d'Egipte, al Caire. Sabeu, allà aneu a veure les piràmides i us feu fotos, però que no aneu més avall, el Nil fins que arriba i ja dius, aquí cuidado, que aquí hi ha negres, ja no baixes. Sudan, Khartoum, Sudan del Sud, Juba, també té capital. Juba... No, bueno, és igual. Juba, capital la Havana. Que on està Sudan? A sota d'Egipte, Sudan del Sud, el té sota, a la seva esquerra, República Centroafricana, que és Bangui, que a més és centroafricana, per si no seria República Sud-africana o nord-africana, i a la seva dreta, us recordareu també hi ha Etiòpia, que era aquell país on hi havia gent que es moria de gana, que ara ja no, perquè ja no hi ha gent, i per això ja no està disponible morir-se de gana. Recordeu quan se'n parlava molt d'això, però ara no perquè és Àfrica? Doncs això, que us donguin a tots, els que només parleu d'Ucraïna i després quan no és Ucraïna, no. Doncs jo ho he deixat pel final, i no és la pàgina esquerra, al final del meu vídeo és l'important, i a més avui faré aquest tall i serà el que compartiré a totes les redes. Però què és aquesta merda? Au va, adéu Dios!